Tres poemes de Montserrat Rodés del llibre Tot és altre. Primer poema. I després ja res no farà sentit. Tot és altre. Tan sols el foc de la cosa abocada et segueix fins que sinuós devori el darrer pensament. Segon poema. A tocar del temps secret et perseguia el mateix fragment d'un son llarg, cansat de dies, i es repetia el turment d'aquell neguit seguint-te els passos, al caire d'una raó ignorada. Tercer poema. Si apartaves la veritat, totes les hores s'acostaven, confluïen en un seguit de flaixos d'un temps mai entès. Calia desprendre's de formes contigües, tocar l'intangible, ésser altre, cada cop més.